Avui, en el darrer Així que passa de la temporada, ens tornem a endinsar en la tertúlia flamenca de la Plana. Organitzen un concurs de cant flamenc per a demà divendres. Pujarem en els nous cotxes elèctrics, zero emissions de CO2, dels serveis públics i visitarem amb el seu regidor els parcs de la ciutat. A més, rebrem una fundació austríaca de l'àmbit sanitari sense ànim de lucre. I parlarem amb dos escriptors ben diferents, María Victoria Peset, autora de Secretos de una adopción, i l'actual vicepresident de les Corts, Alejandro Fondemora, que presenta Memorial de Otoño. Farem una passejada de la mà del Centre de Natura del Termet, acompanyant els xiquets i xiquetes que estan participant d'activitats molt interessants. Tot això i molt més a... Así que pasa. Así que pasa. Así que pasa. Aquí qué pasa. Así que pasa. Anem a fer una aposta decidida per esta tecnologia que és límpia, que és respetuosa en el medi ambient i és molt respetuosa en les arques municipals perquè tenim que estalviar. Volem deixar, per una part, de consumir gasoil, volem deixar de contaminar en CO2 i volem deixar de fer ruïdo. Per tant, per un tema econòmic i mediambiental, l'Ajuntament de Vila-real ha decidit anar de una forma paulatina canviar la flota tradicional de cotxes de gasoil per cotxes elèctrics al 100%. Un plan que era canviar la flota a 10 anys vista, anem a acelerar-lo per, en el plaç de 2-3 anys, canviar tota la flota. Enguany volem, abans de que acabi l'any, tindre ja 10 cotxes, cada cotxe contaminava una tona de CO2 a l'any, cada cotxe consumia 1.000 euros de gasoil a l'any. Com bé ho indica en el letrero, és que no duen tubo d'escape, no es fa falta tubo d'escape perquè no contaminen, no tiren gasos de cap tipus perquè no funcionen en gasoil, funcionen en electricitat al 100%, i per tant cada cotxe de l'Ajuntament de Vila-real deixarà d'emitir una tona de CO2 a l'any. Per tant, l'Ajuntament de Vila-real també ficarà el seu granet d'arena en el respecte al medi ambient i en el mantindre l'atmosfera una mica més neta. Per al grup de govern és molt important aquests espais. Són espais públics on la gent, quan té el temps per al descans, es reuneix i, per tant, és un compromís nostre tindre sempre en estat de revista aquests espais públics. Estem intentant gestionar tot el que tenim de la millor forma possible. Estem procedint a la pintura, al lijat i la pintura de tots els banquets que n'hi ha en els parcs de Vila-real i acabarem el pla d'adequació de les zones verdes dels parcs i jardins de Vila-real en la incorporació de nous jocs dedicats als més menuts, jocs d'última generació, per a que puguen disfrutar els més menuts i que al mateix moment els pares puguen també gaudir d'aquests parcs. També és molt important aquelles zones que puguen no ser tan agradables com per exemple les zones on hi ha contenedors, on hi ha contenedors soterrats, on se sol acumular cartó, vidre, elements de reciclatge. Estem duent també una política de separar aquestes zones de lo que són les zones
d'oci o d'espai públic, com és, per exemple, els contenedors soterrats que estan davant del mercat municipal i que era dificultós compaginar l'activitat hostelera o dels bars, de les terrasses que n'hi ha en aquesta zona en el que és pròpiament la replegada de material de reciclatge. Hem ingeniat una sèrie de separadors fets per nosaltres mateixa, fets per l'Ajuntament, també reciclant jardineres que tenia l'Ajuntament en estoc per a fer més agradable, en pocs diners, fer més agradable al ciutadà el que se pugui prendre un cafè o un gelat al costat d'una zona de contenedors. La 5a edició del Festival de Música en Valencià Jove Estiu, organitzat per Joves d'Acció, la secció juvenil d'Acció Cultural del País Valencià, que, a més, enguany aquest esdeveniment se farà ací, a Vila-real, en combinació en la regidoria de Joventut i, concretament, serà el dissabte 6 de juliol al casal de Fira i Festes a partir de les 8 de la vesprada, perquè en este món on no hi ha fronteres, on podem aplegar allà on vulguem, també està molt bé saber d'on venim per a saber on volem aplegar. I per això crec jo que aquesta combinació d'interessos ha sigut la fonamental per a donar lloc a aquest festival a Vila-real, que jo crec que serà molt profitós, us he comentat abans, tant per als grups locals, tant per al negoci local com també per a les associacions que puguen participar en aquesta organització. Així, enguany tocarà el grup Horchata Sound System de l'Horta, molt important ara mateix, que presentarà els seus nou discs 3.0 a Vila-real. A més, també tocarà el grup Revelació Els Catarres, català, que va tindre l'èxit Jennifer i que presentarà al País Valencià el seu nou disc Postals. La nit, però, la començaran el grup Malnom, que efectivament va ser el guanyador de la darrera edició de l'Amplificat, i dos grups de la comarca, com bé ha dit Xavi, com són Malnom, que queda segon en l'edició de l'Amplificat de 2011, i Tirant el Rock, que guanyaren, entre altres coses, el concurs de la comarca Rock Penat. Es conforma primer per un carrusel central, aquest carrusel en el qual n'hi haurà les informacions més destacades, les campanyes, la programació cultural, les notícies que van succeint en cada moment, que és la primera impressió que tindrà els usuaris que disfruten d'aquesta web. Tots els dispositius es pot veure perfectament, des de qualsevol lloc del món, com saben, es podrà veure la pàgina de Vila-real i no podíem deixar d'adaptar-la a totes les tecnologies actuals i també s'ha fet d'una manera que siga compatible en este formato que és el més adequat. Com saben, aquests formatos permeteixen veure de totes les maneres i adaptar-lo a la informació que ho pugui veure. Tant així com els dispositius també més xicotets, qualsevol tipus de mòbil que ara té internet, que qualsevol que ho té al seu abast també podrà disfrutar d'esta nova web. Me llamo Ludmila Ivasenkova, soy gerente de Conexos Consulting y representamos la empresa austríaca Hilsfeld Salzburgo y desarrollamos la iniciativa con colaboración de Ayuntamiento de Vila-real para iniciar los primeros cooperaciones con dicha empresa, en dicha institución, con objetivo promover primero el sector de turismo dirigido a tercera edad y salud y fomentar también relaciones de intercambio de experiencia en el sistema educativo, en el sistema de cuidados de personas mayores y también otras oportunidades de trabajo para enfermeros y auxiliares de enfermería. Es muy pronto para cuantificar el beneficio, pero de primera vista tenemos muy ambiciosos proyectos y queremos después de esta reunión y después de esta visita ya iniciar los primeros pasos y va a ser todo a corto y medio plazo, pero como lo he comentado, ahí tenemos un objetivo muy concreto. Primero, seleccionar personal cualificado, preparar la gente que aprende alemán, por ahí trabajar, pero realmente la idea es el proyecto retorno. Nosotros lo que queremos es preparar a la gente que trabaja ahí
aprender las culturas y después volverán aquí otra vez a Vila-real, y mientras nosotros hacemos promoción del sector de turismo de tercera edad, que realmente esas personas que vuelven pueden cuidar esas personas austriacas y aparte, como tenemos un clima estupenda y comida gastronómica mediterránea, únicamente lo que falta personal con habla alemán y conocimiento de cultura, y en eso estamos. Decenas de clientes ya disfrutan de un gran ahorro en la factura de la luz, gracias a la tecnología LED de ClickLED. Tú eliges si quieres ahorrar. ClickLED, empresa líder en iluminación LED. Ahorros de hasta el 70% en el consumo de energía eléctrica en garajes. Iluminación LED, pantallas electrónicas LED de grandes formatos. Recuerde, ClickLED. Nos encontrará en Vila-real. www.clickled.es. Dins del projecte que vam iniciar de poc de donar-li vida a aquest ermet, doncs vam començar a fer experiències mediambientals així al voltant del Centre d'Educació Ambiental. D'ahir va eixir un projecte, que és el que estem ara portant a terme, que és Vila-real, ciutat educadora per la salut ambiental. És un projecte que va des d'infantil fins a l'edat última que una persona vulgui formar-se, i el que estem actualment és un seminari, que és l'aula de natura, que està dirigit a xiquets, a jovens de 5è, 6è, primer i segon d'ESO. És una setmana d'activitats que els repleguen a les 9 del matí en la Porta de Carmelites, ja venen caminant fins al Termet i tenen 2 hores cada dia. El que han fet els professors és dedicar-le a una activitat concreta. Avui és les plantes. Les han explicat com se treballa un poc en la terra, els diferents tipus estem en un bosc mediterrani i al voltant de l'aigua. Entonces, cada dia van a desenvolupar una activitat i per lo que han vist els que participen, els alumnes que estan participant, estan molt satisfets i crec que van a mirar a partir d'ara van a mirar també la natura en uns altres ulls i van a cuidar de les seues plantes. Cada dia ho dediquem a un tema, no? El primer dia és dia dedicat a les plantes, en el que fem activitats al voltant del coneixement de les plantes autòctones més properes a nosaltres i a més també poden fer un herbari. El segon dia l'hem dedicat més exactament a tot allò relacionat amb el reciclatge, i per al matí també hem tocat altres temàtiques com són l'aprofitament de les aigües. El segon dia l'hem dedicat Perdó, m'ha colat. Tornes a començar. El primer dia l'hem dedicat a les plantes, al món de les plantes. Hem recollit plantes, les hem determinades i les hem pensades. El segon dia el que hem fet ha sigut dedicar-lo al dia de l'arbre. Hem plantat plantes i hem sembrat llavors, també reconeixent cada espècie. I també hem treballat el reciclatge. El tercer dia hem treballat l'aprofitament de les aigües, hem visitat el riu Millars, el mesurador, el molí de l'ermita i després tornarem a casa per la senda botànica. El quart dia el dediquem a les aus i el cinquè el dediquem als espais naturals protegits i fem una excursió en bicicleta a les goles del Millars. Plantar plantas y sembrar semillas. Un palmito, aloe, vera, plantas de todo tipo. Ayer pescamos cosas de reciclaje y teníamos que adivinar de qué contenedor era. Y ahí es lo que más me ha gustado, aparte de plantar y sembrar. Una caña que acababa en un imán y los objetos que pescábamos también tenían un imán. Que los medicamentos se llevan a la farmacia, las cajas de los medicamentos, aunque estén acabadas. Me gusta montar en bici. Es algo fuera de lo normal, no sé. Bueno, ya, pero fíjate, da igual. Porque nos conocemos entre nosotros, no sé. Había gente que... Porque somos de diferentes institutos y colegios y en la hora del descanso pues nos conocemos entre nosotros y hay más confianza. Sí, el projecte sí té una virtut és que s'acopla a totes les edats. Aleshores n'hi ha activitats destinades a edats diferents i a línies diferents. En aquest cas les hem dedicades a 5è, 6è, primer i segon d'ESO,
però altres activitats que en fem, com la Setmana de l'Aigua o les visites escolars, com a tal, s'acoplen a altres línies educatives, no? A altres edats. Vull dir que és una cosa molt versàtil. Pick and Pack es oficina. Oficina es Pick and Pack. Pick and Pack es material de oficina, mobiliario, informática, consumibles, artículos de regalo. En Pick and Pack tenemos las mejores ofertas para particulares y empresas. Entrega en 24 horas. Más de 100 metros cuadrados llenos del mayor surtido de artículos. Pick and Pack, en Avenida Pío XII, número 11, Villarreal. Horario de 9 de la mañana a 8 de la tarde. Ven a conocer el nuevo concepto de papelería. Pick and Pack es oficina. Oficina es Pick and Pack. Pues me llamo Alejandro Fondemora Turón y estamos aquí porque voy a presentar en Villarreal mi último poemario que se titula Memorial del Otoño. El nombre es bastante significativo y es estrictamente lo que es. Es un memorial del otoño, es un conjunto de poemas que se refieren a esta época de la vida que estoy viviendo ahora y que comparto con una multitud de gente que también la está viviendo, y donde pues yo poetizo sobre el tema del paso del tiempo, de la declinación, de la dificultad para adaptarse a determinadas circunstancias como puede ser la enfermedad o el dolor o la pérdida, y también de las cosas buenas que también tiene este momento, como es la madurez, la sensación de plenitud que se tiene desde el punto de vista intelectual, la visión de la familia extendida, prolongada en el tiempo, con los hijos, con los nietos, la esperanza, la continuidad del amor, que de otra manera se vive, pero también se vive, evidentemente, y bueno, pues todo eso hace que el final del libro, por lo menos el final, tenga un tono optimista. Y un día pues te sientas y tienes necesidad de expresarte a través de un poema, otro día te peleas con los colores para parir ahí algo sobre el lienzo en blanco, que siempre es un reto, y bueno, y luego el tema profesional médico, al ser incompatible con un cargo electo, lo tengo necesariamente apartado, pero bueno, me consuelo escribiendo pues algunos ensayos sobre arte y patología y cositas así. Todos son facetas de una misma insatisfacción, porque al final lo que uno busca es algo imposible, que es hacerlo todo bien, lo cual, como usted comprenderá, es imposible. Nosotros los hombres, la raza humana lleva dentro un daimon, lleva dentro un dios con D minúscula, y la creación la intenta, pero no siempre la consigue, y en eso estamos. ¿Hace falta más poesía en la política? Bueno, quizás sí, quizás le sobren más cosas que le falten a la política. No le falta poesía porque la política tiene un fin que, aunque no lo parezca, es altamente poético, que es conseguir el bienestar y, ¿por qué no?, la felicidad. Así se decía en el siglo XIX, la felicidad de los seres humanos. Las primeras constituciones, la americana, la Declaración de Derechos del Hombre, etcétera, lo que buscan es la felicidad del ser humano. Pero le sobran cosas, por ejemplo, le sobra agresividad, le sobra a veces mala intención, pero es que la política consiste en hablar mal del otro para que la gente te elija a ti, y el otro a su vez habla mal de ti para que no te elijan, con lo cual la gente al final ve que uno habla mal del uno y el otro habla mal del otro y acaba pensando que todos son malos, pero el sistema democrático conlleva ese tipo de confrontación y la sociedad, yo creo que ha madurado lo suficiente como para poder distinguirlo. Pues sí, este libro, la parte que corresponde, exigua por cierto, como siempre en todo libro, la que corresponde al autor, pues va destinada a Juventud Antoniana. Ya he hecho otras experiencias en Villarreal con otras obras de otro tipo, con cierto éxito. Esta, la verdad, es que es una edición de 1000 ejemplares, porque las ediciones poéticas son cortas, no va a suponer un montante importante, pero por lo menos la intención que quede, y la gente que venga que también se conciencie de la importancia de ayudar, y sobre todo en este momento. Juventud Antoniana tiene, entre otras muchas acciones, un banco de alimentos, tiene la posibilidad de ayudar a la gente en un momento de crisis, y bueno, pues todo lo que se haga es poco. Reclamarle a un poeta que declame y que no declame es como decirle a un político que no hable con un micrófono delante, y en este caso tenemos las dos cosas. Pues se ha elegido el propio editor un poema para la contraportada que de alguna manera pues tiene que ver con muchas cosas. El poema se titula Desnúdate y va encabezado por un versículo del libro de Job que dice: desnudo salí del vientre de mi madre y desnudo volveré a ella. Y dice así: quítatelo todo ahora, despréndete de los avalorios y monedas, de los honorables y excelentísimos, de los laudatorios visajes y de las inclinaciones de cabeza, de todo.
tú contigo, con la irrisoria desnudez de fuera, con la infinita desnudez de dentro, y mira a ver si te ves ya preparado para el juicio definitivo, ese que tú mismo habrás de hacer cuando el reloj de tus horas se detenga. Algo tiene que ver. Soc Maria Victoria Peset i he escrit un llibre que se diu Secretos de una adopción i este dissabte tindré una altra firma i presentació en la llibreria Nobel de Villarreal. Este llibre se me va ocurrir perquè pense que el tema de l'adopció és un tema molt interessant. D'alguna manera també volia fer un reconeixement a aquests pares adoptius. És un tema molt tabú, és un tema molt complicat a vegades pels pares adoptius. Dir-los a aquests xiquets adoptats, decidir quan i com, també per edat, que baix del meu punt de vista, quan més pront se diga a aquests xiquets millor, perquè quan més padrins són, més trauma van a tindre. Entonces, en aquest conjunt de lo que t'acabe de dir, pues vaig pensar que sí que jo podia fer una novel·la i ho vaig provar a fer i ho vaig intentar i així està. El món de les editorials per una persona que ho desconeix completament conforme era jo, te tinc que dir que tu escrius un llibre i després no tens ni idea què fer en ell. Perquè dius, bueno, ara ja l'ha acabat, ara què? Entonces, pues, d'alguna manera, pues, es comences a investigar una miqueta les editorials, el mercat d'elles, el gènere, quina editorial se me podia acoplar al meu tema, i vaig decidir enviar-la a una editorial de Madrid, que se diu Éride, i és l'única editorial on se va enviar aquesta novel·la. Perquè jo vaig enviar la hipnosis, vaig enviar els 2 primers capítols i vaig pensar, no sé ni siquiera ni si m'ho llegiran. Entonces, la meva sorpresa va ser que al dia següent ja m'havien contestat. Me demanaven la novel·la sencera per l'equip de valoració, que la lleguera i dir-me si me la podien publicar o no. En 14 dies me van contestar i la meva sorpresa va ser que me van dir que sí, que estaven molt interessats, que els havia agradat molt i que me la publicaven. La novel·la ha eixit a finals d'abril i d'abril a d'ara he fet tantes coses que no he donat abasto perquè vaig fer la presentació en la Casa Mundina de Villarreal. Me va acompanyar l'escriptor Víctor Maicas i Rosario Royo també. I van vindre moltíssimes persones, tantes que quasi se m'agoten aquest dia els llibres que me va enviar l'editorial a la presentació. Me vaig estar hora i mitja firmant sense poder-me alçar de la taula, que jo volia estar en la gent acompanyant una miqueta a tota la gent que havia vingut a visitar-me i a saber de la meva novel·la. I després he fet també la Fira del Llibre de Castelló, he fet presentació i firma en la llibreria Argot de Castelló també. Me va cridar també la llibreria Rincón de Duendes, també va apoyar-me, també vaig fer firma en ells. Fer la Fira del Llibre de Villarreal, una entrevista en Radio Villarreal, està també en TV4, també que me van entrevistar. I ara este dissabte que ve faré presentació i firma en la llibreria Nobel i espero també que vinga molta gent, per lo menos a apoyar-me una miqueta, no? Perquè això és el boca a boca, és el comentar-lo en la gent. Si t'agrada la novel·la, pots recomanar-la d'alguna manera i espero aquesta miqueta d'apoyo de la meva gent, sobretot perquè estiguen al meu poble.
tertúlia flamenca també fa de quan en quan concursos de cante. S'han fet de rumbes, s'han fet de buleries i ara el dia 28 de juny se fan de tangos i cantes de Levante. I se donen uns premis, un pernil al primer premi, un sopar al segon i una botella de fino al tercer. I així desfila tot el món que sap cantar i se sent un cant molt bo, molt bo. S'escolten coses molt pures i molt d'este cant, d'esta cultura. Bé, ara passem a un cant una miqueta més pur, més polit i més cult, tipus Camarón, unes seguidilles. Tenim així en la tertúlia un successor de Camarón, Jonathan Huertas. Bueno, el cante es el sentimiento, ¿no? Y cada uno lo lleva de una manera, ¿no? El que le gusta mucho la bulería y la juerga y eso, es que por dentro lo que siente como chufla, como ganas de divertirse. El que canta otros cantes, pues ya más antiguos, Sirilla, Soleá, la Toná, los martinetes, eso viene el flamenco puro. El flamenco en verdad es tristeza, no es alegría. Pot vindre qualsevol persona i apuntar-se. Si sap cantar i ho sent, endavant. Alejandro Huertas va cantar-nos una zambra, que és també un cant molt bonic. Mira lo que son las cosas, forma de un cariño ciego. El flamenco es un sentimiento y una cuestión de vivir. Por ejemplo, el que ha pasado penas es el que puede cantar por Sigrilla o por Soleá. El que está enamorado es el que puede cantar tangos. El que quiere hacer un poco de juerga puede cantar por bulerías. Y el que quiera cantar por fandango, pues sentimiento. No se puede aplicar, la verdad. El que finge se le pilla, porque no transmite. Nada. En casa, ¿cómo se puede aguantar tanto arte? Bueno, bien, lo llevo bien. Estoy acostumbrada, entre el padre y los chiquillos, pues estoy acostumbrada. Desde muy pequeño. La afición de mi hijo, de Jonathan, le viene de muy pequeño de Camarón, porque a mi marido siempre le gusta el Camarón. Entonces siempre la ha escuchado y le llama del cante ese. Además que la familia de mi marido casi todos cantan. ¿Entiendes? Y entonces pues la han venido a sobre de ellos. Llevo muchos años conociendo esta tertulia y de verdad estoy muy a gusto. Desde cuando los chiquitos eran pequeñitos siempre iba a la tertulia. Yo 21. Yo 23. 23. Sí, muy jóvenes, de verdad, muy jóvenes. Pero nos gusta el cante por derecho, no las rumbas ni... yo qué sé, a nosotros nos gusta más la soleá, la sigrilla, la zambra, los romances. Es más que lo siente. La rumba, pues, que siente ganas de alegría, pues canta una rumba. Y de hecho, las mujeres bailan rumba, pues sienten ganas de divertirse. Pero cada uno lo ve de una manera. Això és el bonic de la tertúlia, que la gent jove està empentant per a que tinguem una mica de seguiment, evidentment. N'hi ha pedrera i n'hi ha allò que t'alegra la vida, que és vol entrar així a la joventut.